no s'atreveix a no deixar mai de creure. Llançar-se al buit, fer un salt, trencar antics esquemes. Si avui dic blanc, deixa'm demà dir negre. I renovar-se cada dia, o potser cada cap d'any. Escriure una nova vida, o canviar-la de tant en tant. Saber què és important i què no ho és tant, i així no perdre el temps en versos insignificants. Ser honest amb un mateix, no hi ha res més important que ser franc. Potser no ho entenguis, però m'és igual. Avui les estrelles brillen més que mai. Tothom parla i parla per parlar. Critiquin i caure i tornar a començar. Potser no ho entenguis, però m'és igual. Avui les estrelles brillen més que mai. Tothom parla i parla per parlar. Critiquin i caure i tornar a començar. Potser no ho entenguis, però m'és igual. Avui les estrelles brillen més que mai. Tothom parla i parla per parlar. Critiquin i caure i tornar a començar. Potser no ho entenguis, però m'és igual. Avui les estrelles brillen més que mai. Tothom parla i parla per parlar. I torna a començar. Potser no ho entenguis, però m'és igual. Avui les estrelles brillen més que mai. Tothom parla i parla per parlar. I tornar a començar. Saber què és important i què no ho és tant, i així no perdre el temps en versos insignificants. Ser honest amb un mateix, no hi ha res més important que ser franc. Uau, que bonic! Perquè ha de ser un disbarat apostar-ho tot a cegues. Ja ningú no s'atreveix a no deixar mai de creure. Llançar-se al buit, fer un salt, trencar antics esquemes. Si avui dic blanc, deixa'm demà dir negre. I renovar-se cada dia, o potser cada cap d'any. Escriure una nova vida, o canviar-la de tant en tant. Saber què és important i què no ho és tant, i així no perdre el temps en versos insignificants. Ser honest amb un mateix, no hi ha res més important que ser franc. Potser no ho entenguis, però m'és igual. Avui les estrelles brillen més que mai. Tothom parla i parla per parlar. Critiquin i caure i tornar a començar. Potser no ho entenguis, però m'és igual. Avui les estrelles brillen més que mai. Tothom parla i parla per parlar. Critiquin i caure i tornar a començar. Potser no ho entenguis, però m'és igual. Avui les estrelles brillen més que mai. Tothom parla i parla per parlar. Critiquin i caure i tornar a començar. Potser no ho entenguis, però m'és igual. Avui les estrelles brillen més que mai. Tothom parla i parla per parlar. I torna a començar. Potser no ho entenguis, però m'és igual. Avui les estrelles brillen més que mai. Tothom parla i parla per parlar. I tornar a començar. Saber què és important i què no ho és tant, i així no perdre el temps en versos insignificants. Ser honest amb un mateix.
més important que ser franc. Pam. Molt bona nit i benvinguts a Parlar per Parlar, una setmana més. I direu, estic sol. On està la Clàudia? La Clàudia està malalta, s'ha posat malalteta. És una treballadora nata, treballa en una sabateria de Lleida i el fred i el Black Friday ha acabat amb ella i està reposant a casa seva. Un petó molt gran des d'aquí, a la Clàudia Caballero, que hem estat parlant aquesta tarda, hem preparat el programa junts, però està allí, fent xup-xup el refredat que ha agafat. Vull que participeu en el xat, que parleu al xat, que ens digueu coses, que pregunteu als convidats, que ho feu tot. Que això és Twitch, és la interacció pura i necessitem el vostre feedback, la vostra interacció. D'acord? Avui tenim una convidada excepcional, perquè per moltes coses. La vaig anar a veure l'altre dia al Lleida Jove i ens vam quedar fascinats amb el seu directe. I, clar, és normal perquè està apadrinada per el projecte dels Bucs de Lleida. Però abans de tot això, hem de parlar de l'agenda de la setmana. Què tenim aquesta setmana d'agenda cultural? Doncs mira, ara t'ho diré. Primer tenim Espera, que vaig a ficar els cairons de l'agenda cultural. Per exemple, aquesta setmana tenim a l'Antares. Primer hem de ficar... Hem de ficar això així. Molt bé, fiquem a l'Abril a l'altre costat. Així. I ara anem a ficar l'agenda. Vale? I ara aquí ja la teniu. Primer, a l'agenda d'aquesta setmana tenim el Jorge Senar, que és l'Espai Antares. A l'Espai Antares, d'acord? No sé si és que se sent molt fort, me diuen. Ho baixarem una miqueta. Vale, tenim el Jorge Senar a l'Espai Antares, a les 10:30 el divendres. Realment és un cantautor que ve de fora i s'hauria d'estar. Vale? És molt bona nit. Mira, la Clàudia Caballero ens diu bona nit. És la primera participant del xat. Després tenim dos propostes de l'Escorxador. Una és aquesta, que és aquesta que us ensenyaré ara, que és els ocells de la Calòrica. Al Teatre Escorxador, el dia 4, del 4 al 12, a les 8 de la tarda. I després tenim Catalina, de la Iniciativa Sexual Femenina, al Teatre Escorxador també, el dia 6 del 12. Vale? Tenim aquesta agenda preparada. I bé, fins aquí l'agenda d'avui. No tenim moltes coses perquè ens hem centrat i volem estar parlant amb la nostra convidada d'avui. Qui és la nostra convidada? Bé, ho teniu aquí dalt, que està... Així, molt bé. Que se m'ha mogut el cartell. Bé, la convidada d'avui és la Abril Pinyol Morera. I la convidarem de seguida a estar aquí amb nosaltres, que m'ha tancat l'aplicació i s'ha desmuntat el xiringuito. Llavors, tranquil·lament, ara intentarem reconstruir a veure si així funciona, a veure si... Vale, perfecte. Doncs anem cap allí i anem a saludar a l'Abril. A dintre. Abril, bona nit. Espera, que te tinc mutejada.
Bona nit, Abril. Hola, bona nit. L'he liat. Què tal? Sí. Sap greu. No, te tenia preparada i de repente torno a mirar el programa i veig que no hi ets. I dic, ui, mare meva. Sí. Però Sap greu, tranquil·la, Ja està. estem aquí. Molt bé, espero que se senti bé, que tots participin i qualsevol que tingui una pregunta per ella, pues, ho parlem. Primer de tot, gràcies per estar aquí, per fer música i, bueno, la veritat explicarem als que ens estan sentint que hi ha un lligam així, que no l'havíem buscat, que a més me fa molta il·lusió, que vaig descobrir el dia del concert, que és que l'Abril és pues, els seus pares i els seus pares són bastant especials perquè, i la seva tieta també, perquè van ser professors meus de petitet. Sé llegir i escriure. Aquí una salutació cap a l'Àngels i a la Mary J, que és la mare de la... No? Sí, que ara per l'estrès m'agafa un iuiu. Sí, i que al Joc de la Bola van ser professores i em van acompanyar. Tinc una foto aquí, ara diràs, xon, xon, xon. Ja veuràs, ara no se la podràs veure perquè no sé si tens el directe, però sí. Bueno, però ara ho veuràs. Anem a ficar aquesta foto. Espera. Vale, te fico aquí. Atenció, ara no se sentirà, però tu mira, mira, i la comentaré. Vale. Pam, aquí tenim la foto espectacular que tenim a l'Àngels Morera i a la Meritxell, la mare de l'Abril, a darrere. I jo sóc aquest que anava de desollinador de la Mary Poppins. Xim-xirim-xiririm, doncs això. Fa molts anys, Fa molts anys, al Joc de la Bola. I pues aquí, i després una altra companya que hi havia. Bueno, aquest és el meu germà petit, que és un bebè que anava d'índio, i després tenim a la Júlia Mesquida, també, que és una companya d'aquella època. I això és el gran moment i tinc molt apreci i molta emoció de viure el que vaig viure i que recordo amb molt bon record els anys del Joc de la Bola. I després el pare de l'Abril, per acabar d'arrodonir el tema, pues, tota la família va ser professor de repàs. Va intentar que estudiés una mica millor i ho va aconseguir i també li tinc molt apreci. Després hem coincidit amb ell perquè ell és periodista, el món de la televisió, i el veiem dinant. Ai, mira, l'Enric. I això. Molt bé, després de tot aquest rotllamen i tota aquesta cosa així en plan... Sí? T'ha agradat la foto, Passa-me-la, sisplau. Sí. És la que he pogut trobar. Hi ha alguna més, però... N'hi ha alguna d'estar de casa, però bueno, ja dic, ja fem una cosa una mica més social, més de postureo. Però no, molt bé, molt bé. Bueno, anem a parlar una mica del tema de la música i tot això. Per lo que he vist, quasi és que neixes dins d'una partitura, no? O sigui, la música la portes a la sang. Vull dir, els teus pares t'han fet un bon favor, que és des de ben petita ficar-te dins del món de la música. Sí, bastant. Explica'ns, com és aquesta introducció quasi ja, quasi al néixer, no? Sí, mons pares tenien molt clar les típiques extraescolars que apuntes al teu fill, sabien pues, que volien que fos teatre i música. I a més tenim la sort de que coneixien al director de l'intèrpret, que és amic de mon pare, i llavors, doncs, òbviament em van apuntar allà i des de que era super petita he estat fent doncs, els tallers per a bebès i després he seguit fent música per a infants i llavors ja vaig començar amb els estudis que són una mica més amb cara i ulls i tocant el cello i llavors doncs aprenent llenguatge musical, solfeig, totes aquestes coses que més tard ho vaig deixar perquè no m'agradava tant. Amb el cello vaig seguir però claro, al final vulguis que no, aquestes nocions de música pues, se te queden. Evidentment. I ha estat una sort, perquè ja
o sigui, te poden apuntar a coses quan ets petita que després de més gran doncs ja no t'agraden o el que sigui, però és que a sobre ha set la sort que la música i el teatre és que és tota la meva vida. Vull dir, ha estat un encert i és una sort haver començat des de tan petita perquè tens molt guanyat. Mira, hi ha un al xat, hi ha el Víctor Redoble, que és ja un clàssic del nostre xat, i pregunta, escolta, tots aquests llibres són teus? Te'ls has llegit? Tots aquests llibres, tota aquesta superbiblioteca que tens darrere, ens pregunta el... És molt guai. Eh, és molt guai la biblioteca, és dels meus pares. Ah, vale. Són superlectors, jo també. Ara ja no tant, quan era petita llegia més, ara el que llegeixo són els llibres obligatoris de batxillerat, sincerament. Ai. Però sí, i en té moltíssims llibres que... Bueno, la cultura en general a la nostra família està ben Jo te valorada. tinc a tope de volumen, em diuen pel xat que se te sent fluixet, i és veritat, però jo no puc fer res més. No sé si tu pots pujar-li una mica el Puc micro... apropar-me el micro, això Vale. serveix? Sí, jo crec que se sent una mica millor. Tens una veu molt dolça, diuen, per aquí. És un amic, això és un És un xiste. amic. Ah, vale. Dígame, sí. Pues puja el volumen o no sé. Vale, Però se te sent bé, el que passa és que és fluixet. vale. Jo també parlo molt, a casa m'ho diuen molt. És que crides molt, Carles. Dic, mira, doncs és el que tinc. Bueno, doncs parlo més fort, Sí, també puc parlar així més també. fort. Ja Vale, està. perfecte. Molt bé. Llavors, de tota aquesta música que tu reps de petita, quines influències, quins referents tens de música? Què és el que has escoltat? Vale, jo fa poc que tinc un gust musical marcat, diguem, perquè jo fa 2 anys pues, tenia 14 anys, 15 anys i escoltava la típica música de ràdio que escolta tothom. De petita m'agradava molt la Katy Perry, la Nicki Minaj Mm, i la meva música no s'assembla gens a aquest no, tipus de música. no. Jo, gust de música, tinc un gust molt variat. M'agrada el rap, m'agrada el trap, però també m'agrada molt l'indie pop, algunes cançons de rock, molt la música dels 80 i 90. Llavors sí que en la meva música veig més reflexat com aquesta part d'aquí, molt... És curiós perquè és com a que quan faig música noto que són més els meus referents cançons que escoltava de petita, que mons pares me posaven al cotxe, com per exemple Antònia Font, que vaig fer una cover al concert, o grups així The Smith, The Cure, que escoltava de petita, són com missatges subliminals que no els tenia tan presents, però els veig molt més reflexats a la meva música que no música pop comercial actual. També la Billie Eilish és molt referent per mi i també crec que es nota. No, home, sí, és bastant el teu estil. A mi em ficàvem Julio Iglesias i Pimpinela i coses així. Després, clar, després de gran t'agrada el Rafael i coses, bueno, no sé. No, també m'agraden moltes altres coses, també Fangoria, el que sigui, però bueno, que sí que és veritat que lo de que escoltes de petit o te fiquen a casa, pues te marca, no? I Sí. te marca una mica És heavy. el camí, no? Després, a nivell d'estudis dius que vas fer ja el solfeig, però és que això de les notes, jo també tinc aquí el piano i te dic jo que lo del solfeig i aquestes coses amunt i avall amb les corxeres i les corxeres, un rotllament. Doncs ho has fet molt d'autodidacta, no? O sigui, també com molt des del cor o des del sentiment, no? O sigui, d'oïda, que es diu, no? O sigui, Sí, o sigui, jo escriure amb notes, el que seria com escriure una partitura, no tinc gaire sentit de les notes. O sigui, jo amb els dictats era molt dolenta. Jo no sé, tinc com molt bona oïda en el sentit de que si em dius una melodia la puc recordar fàcilment, sí. però no sé reconèixer si aquesta nota és un sol o és un la. És un problema molt heavy perquè molts anys he estudiat música i no ho he sabut reconèixer mai i sempre suspenia tots els dictats, o sigui, era horrible, era horrible. Hi han dictats de música. O sigui, com se fa Sí, això? A veure, perquè ara m'has deixat petrificat, perquè jo no podia ni amb els dictats que em feia ta tieta per de petit, imagina't de música. bueno, clar. Sí, Com és això, el dictat de sí, música? quan estudies llenguatge musical, te fan dictats que és pues, una melodia, te toquen una melodia amb el piano el profe,
i tu Sí. has d'escriure la melodia amb notes. És que és locura, és que és molt difícil, en realitat. Jolín. Jo ho Però havia la gent ho vist... fa, eh? O sigui, Sí? sí, jo era de les dolentes de classe en aquest sentit, vull dir, jo tinc amics que tu els hi toques una melodia i t'escriuen la partitura, jo és que això ho trobo molt fort. El Uau. ritme el quadrava, el ritme el quadrava molt. Les notes no, gens. Mira, aquí el teu amic, me dius, l'Exatec, Sí. però diu, pregunta-li què té pensat fer pròximament amb la seva carrera. Si seguirà fent conciertillos o penjarà música. Els concerts és una cosa que com si surt, sí a todo. O sigui, ojalà, jo crec que sí, que algun mes hi haurà, si no, pues ja me'l muntaré jo al jardí de casa, diguem. I penjar música també tinc, bueno, estic preparant amb Bux Lleida, pues, amb Sí. el Miquel i el Ramon estem preparant un EP amb, crec que són 5 cançons, o així, poques, bueno, en plan 4 o 5, que són les que hem treballat més i intentarem pues, gravar-les i penjar-les de cara a l'any que ve perquè és un procés bastant llarg. Però estem treballant en ello i sí, a tope, o sigui, penjaré música, no sé si d'aquí poc o d'aquí molt, però... Bueno, tu encara no és que visquis de la música, però tu creus que es pot viure de la música? Quina és la teva perspectiva de futur? Creus que podràs viure d'això? Bueno, vols viure del teatre, al millor, no? Sí, Seria... També va pels mateixos tiros, la sí, pregunta. o sigui, sí, crec que va molt lligat el teatre i la música i sóc partidària de barrejar les dues coses, o sigui, m'agrada quan al teatre hi ha música i jo la música l'escric i la canto des d'un sentiment que estic interpretant. M'agrada interpretar quan canto també. Sí que crec que es pot viure d'això. Vull dir, he parlat amb moltes persones, amb molts actors i moltes actrius, perquè sempre que vaig a veure una obra, si després puc parlar amb els actors, els hi pregunto, creieu que es pot viure d'això? O sigui, és la pregunta que porto fent des de fa 10 anys a tothom. I la resposta és que sí, no és fàcil, però és que tampoc és fàcil, jo que sé, ser empresari o ser caixera de súper o... Si tothom, ara que estic fent batxillerat, si tothom fa el científic, no tothom podrà treballar de científic, saps? No, Pues millor correcte. treballar d'una cosa que t'agrada i sé que tu has de currar i sé que que te marque molt el teu estil de vida al final. Potser no és una feina que sempre cobraràs el mateix, llavors potser no pots tenir com la típica casa estable, família estable i tot, però al final són prioritats i jo prioritzo la meva professió a potser altres coses de la meva vida. I ho tinc bastant clar. Perfecte, perfecte. Quin estil tu consideres que tens? Quina etiqueta... Això de les etiquetes ja sé que està també molt que la gent a vegades defuig de les etiquetes, però quina etiqueta posaries tu de música? En quin calaix estaries a... Bueno, tu ja no has vist molt les tendes de discos, Sí, però que abans tu anaves... m'agrada Sí, anar-hi. Ah, vale, vale. Mm. Bueno, doncs això, que hi ha els discos ficats, tu en quina secció estaries? A la secció de cantautores plastes que parlen dels seus sentiments. Eh, és que no ho sé, o sigui, jo m'he classificat com a indie pop, però crec que Ah, és mira, la Blau Cel te diu, ha dit indie pop. perquè al concert, sí, és que al concert dels Books hi posava que era estil indie pop, però perquè jo ho vaig classificar així també, quan em vaig presentar a Ah, la vale. convocatòria dels Books i tot. Crec que és perquè és el que vull ser, perquè com m'agraden les cançons d'indie pop, dic, pues jo també vull ser indie pop, i llavors pues dic això, però no ho sé perquè és que és això, vull dir, m'agrada fer diferents coses i no em vull estancar a un estil, saps? Vull provar coses diferents i fer el que pugui. Mira, Shadow45, la gent té uns noms de Twitch increïbles. Indie pop m'encanta. A mi També també, dius... és que és molt guai. Però què és indie pop? A veure, fem una mica aquí per tot el públic que no sapiguem tant de música o... Vale. Pop és el pop Sí. típic normal, vale? Llavors hi ha el pop comercial, llavors indie són com coses més que no se senten tant per la ràdio. És com a que amplia una mica més el gènere a que dona el sentit de si vols explorar una mica, saps? O sigui, és com dintre de les bases del pop, que seria pues, estrofa, tornada, Mm. poder explorar una mica a nivell d'instrumentació, a nivell d'efectes de veu, de tal, que no hagi de ser el típic pop comercial, sinó que pots sortir-te una mica de les bases. Jo ho entenc així, va.
Perquè tinguem algun referent de qui podria ser un indie pop que puguem conèixer. La Cleiro, per exemple, no sé. Mm. O sigui, són cantants que no... Cave Town Perquè si o... algú vol Sí. buscar, que després busqui aquests cantants Sí, també, no? sí, en plan, jo considero que el meu estil musical s'assembla bastant a aquests. Llavors, la Billy, sobretot el primer àlbum que va treure, això, Cleiro, Cuco... Bueno, és que és... Sí. Mira, avui estava mogudet el xat, Ara diu, la Blausal diu, té una pregunta bona perquè la vagis pensant, diu, però l'Axtec diu, tampoc crec que sigui indie, no? Pop experimental. T'ha canviat una mica No l'ètica. me posaré tècnica. És que dieu-me com Ja, vulgueu, la vale, veritat. vale. Perfecte. I ara la pregunta, que jo crec que és cabdal, jo el dia del concert també m'ho vaig preguntar, explica'ns el significat de la cançó d'això de la croqueta. Perquè, xerra, explica'ns això de la croqueta. Vale, aquesta cançó és com la primera cançó xula que vaig escriure. N'havia escrit dos, però una mica Mm. caques. Em, I la vaig escriure quan estava amb el cor trencat. Ai, Vale? Crec que és bastant obvi per la lletra de la cançó. Llavors, o sigui, jo penso que les lletres no han de ser literals, sinó que han de ser metàfores i en sentit figurat. Perquè si no és com si estiguessis tractant a la gent de tonta i lo guai és que la gent pugui descobrir el significat que hi ha darrere de la lletra, que no els hi donis el significat mastegat. Llavors, per això, tota la primera estrofa són com coses que fan mal però que fas volent. O sigui, comença la cançó dient bec aigua i mastega un xiclet de menta, perquè quan veus aigua i estàs menjant un xiclet de menta te pique la gola que flipes. Llavors jo buscava com aquesta sensació, no? Mossegar una croqueta quan està cremant, perquè tothom ho fa. Tothom mossega una croqueta mentre està sí, cremant. I tu saps sí. que te cremarà la croqueta, però la mossegues igualment. Llavors és com una mica la cosa aquesta pues d'això. I llavors la resta de la cançó parla una mica de com me vaig sentir respecte a aquella persona, sentiments molt intensos de nana de 14 anys, és que clar que sí, clar que sí. En I 14 anys et van trencar el cor, sí. companya. Quin desalmat. Que... Bueno, No, home. però és guai, Sí, perquè ho bueno, vius està bé. tot superintensament. Sí. Sí, no tinc... No, sí, no va ser res. Vale. Quan va ser la primera vegada que et vas donar compte que podies fer música o que podies fer una cançó o que això de pujar-me a un escenari, hòstia, mole. Vale, lo de pujar-me a un escenari m'ha agradat tota la vida, vale? Lo de que vaig veure que fer música estava guai va ser justament amb aquesta cançó. Jo els hi vaig ensenyar als meus pares. O sigui, jo la vaig escriure, me va fer una mica de vergonya, perquè, claro, estava parlant jo de mis coses i dic que no l'ensenyaré a ningú. Però en un moment li vaig dir a mon pare, li vaig dir com, mira, papa, m'he escrit una cançó. I me fa, a veure, i llavors li vaig tocar la cançó i se va quedar com, li va agradar molt, molt. O sigui, més de lo... Vale, que per ser el meu pare, òbviament, li anava a agradar la cançó, però li va agradar com més de lo normal. I, i llavors, pues, me va dir que era molt xula i tal, no sé què, i llavors jo vaig seguir escrivint algunes cançons i la vaig anar ensenyant a amigues. I va haver un dia que estàvem amb unes amigues aquí a l'estudi i els hi vaig tocar la cançó i a totes els hi va agradar moltíssim i me van dir com, buah, que guai. I és això, pues, anant a gent que estimava, pues, li he anat ensenyant la cançó i tothom m'ha anat dient que a tope, que era molt guai i al final ho faig perquè a mi m'agrada. Jo sé que no se pot agradar a tothom i tampoc és el que pretenc, però sé que m'agrada i sé que a la gent li transmet coses a algunes de les meves cançons i m'és igual que siguin amigues meves o família. Si els hi agrada, pues, ja ho tinc tot. Uau. Diu perquè la Blausel... A veure, qui és la Blausel? Perquè està aquí animada, Una amiga És una teva, no? amiga meva també. Sí, Perquè diu, és un temazo. i la Farras també. Sí, la Farras també, clar que sí, és un temazo, diu. Clar que Molt bé, sí. Bueno, perfecte. m'estimen molt, estic envoltada Sí, de ja vaig gent veure que la claca que tenies, molt no? heavy, Els molt fans que tenies heavy. a la primera fila, no? Va ser intensa, Ho vivien intensament.
Sí, és que és això, està envoltada de gent que t'estime molt i Home, pues, clar. jope, amb aquests ànims és que ni que fes una música de merda jo me sentiria a dalt de tot el món. Que potser la meva música és de merda, aquí he No, home, assumit que no. faig música No, bona. home, no. No, home, no, que està molt bé. I, i clar, però realment tens aquesta ànima més de teatre també Sí, i que des ja joveneta podria ser com una, ara, bueno, amb tot el carinyo, però com una Marisol lleidatana, que ja has estrenat, ja has fet una obra professional, més sí. enllà de fer l'obra típica de l'escorxador o el que sigui, que han fet tots, jo també he fet coses així, però el lliure, ojo, el lliure. O sigui, no és una tonteria. Com va succeir tot això? Explica. Doncs mira, gràcies a la Blau Cel, que estava Mm. aquí al xat i no sé si encara està per aquí, però va ser tot Sí. gràcies a ella, perquè, bueno, gràcies a una amiga nostra, que era un càsting obert online, això del teatre. I llavors la nostra amiga li va passar a la Blau i la Blau em va dir que hi ha això del càsting obert, no sé què, presenta't. Jo dient, a veure, això és de Barcelona i jo sóc de Lleida. O sigui, a mi no m'estan agafant. Què estic fent jo? Me feia molt pal, anava molt estressada. No podia més amb la meva vida. I vaig acabar enviant el càsting l'últim dia, me vaig fer les fotos l'últim dia al pati de l'institut, Mm. vale, i llavors ens van trucar a les 2 dient-nos, bueno, que heu de fer un càsting presencial. I va ser com, ostres, vale. I llavors vam anar passant càstings presencials i al final ens van agafar i hem estat des del setembre fins al novembre, vivint a Barcelona les dos, i, i vam estar pues, això assajant l'obra i després doncs, fent l'obra i treballant al Teatre Lliure, que ha estat una experiència brutal, eh, molt heavy, sí, bueno, clar. Ha estat com poder veure el món aquest artístic del que parlàvem abans, que és difícil entrar, des de dins, no? I ha estat heavy. I a part Què me tal van la... deixar cantar, o sigui que... Bueno, això també, no? Què tal amb la Mia Esteve? Perquè el canal aquest es diu Parlar per parlar, Mm. en homenatge a una cançó d'una obra que va fer la Mia Esteve, que és La importància de ser franc. Ah, sí. No sé si l'has vist. Sí, la vaig I veure. la cançó aquesta del parla i parla per parlar, no? Sí, Què tal la Mia Esteve? A mi m'encantaria conèixer-la, perquè, bueno, fa un paper amb aquesta obra i és sí. espectacular, no? És la millor persona del món. O sigui, ara vaig aquí a fer de molt fan, però és que, de veritat, el Joan i la Mia, que són els dos adults amb els Sí. que vam treballar, que, bueno, per cert, no sé si a algú li interessa, però l'obra es pot veure Ah, sí? online, al Teatre Lliure Online. Em sembla que Vale. val com 5 euros i és això, la van gravar... Òbviament no és el mateix que veure-ho físicament, però Evidentment. van gravar un passe així i, i, i res, que es pot veure si us fa il·lusió veure l'obra, és una I tant. proposta que està molt guai. Em, I això, i els dos actors adults, que eren el Joan Carreras i la Mia Esteve, increïbles a nivell... O sigui, vam aprendre moltíssim a nivell actoral, perquè són uns actorazos increïbles, però també vam aprendre molt a nivell personal, ens van cuidar moltíssim, la Mia és una persona fantàstica, se treballa superbé amb ella i a més com a persona és que és genial, ens vam fer molt i va ser molt guai. Guai. Però clar, amb aquesta obra tocàveu un tema una mica difícil, no? Que és lo Mm. dels suïcidis i Mm. tot això. Tu has vist ara que surt molt per les notícies això. Com ho veus o quina perspectiva... Bueno, crec que la nostra generació està una mica culpada de... O sigui, la generació anterior diu que la nostra generació és la generació de vidre, no? Que ens queixem per tot i que plorem per tot. Perquè venim d'un passat on s'ha donat molt poca importància a la salut mental. Mhm. Venim d'un passat on era igual com te senties tu, el que havies de fer era la feina, havies de treballar, no podies plorar, t'havies de menjar totes les emocions perquè plorar era de dèbils, bla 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 bla. Què passa? Pues que tot això ha acabat passant factura i estem en un moment, que això també ho parlem en l'obra, on el món està bastant en la merda, el futur està xungo i ha recaigut una responsabilitat sobre la nostra generació de culpa de generacions passades que és una responsabilitat molt gran i nosaltres, o sigui, som com la generació que hem dit, bueno, prou, a sobre ens ha caigut tot lo del confinament amb la nostra adolescència i ha estat com hem de parlar d'això, hem de donar veu, les malalties mentals existeixen, la salut mental és tan important com la salut física
i s'ha de cuidar i ja està bé donar importància a la salut mental i és una pena que això que els suïcidis, per exemple, estiguin pujant cada dia, però òbviament és una cosa que s'ha de visualitzar perquè és un problema. També està molt D'acord. lligat al sistema educatiu, a les xarxes socials, a un munt de coses que ens afecten a nosaltres i que sembla que no es tinguin prou en compte. A vegades Ah, és més important els resultats acadèmics, no?, que els resultats personals. Mira, la Clàudia te dona tota la raó, diu totalment, i després de la pandèmia diu tots estem fatal, i tots hem Clar, passat un procés, no? total. D'això no ens havíem esperat mai de que aniríem a estar tancats, no?, durant tant de temps. Diu la Clàudia Caballero, diu aquest any els diners recaudats de la Marató van per la salut mental. Sí, Recordar que TV3 recauda diners aquest any, em sembla que és aquest cap de setmana que ve, no l'altre, el 10, fan la Marató i va per la salut mental. sí. Tenim més Però comentaris. Diu aquest és tenim un hater. Tinc un hater, no te creguis, Si tens un hater és que estàs fent les coses bé. Bé, tinc un hater, però és només un i ve cada semana y dius, pues si no entiendes nada, diu, ¿de qué trata este canal? Porque no me entero de nada. Soy de Perú. I és el mateix sempre. Sempre. I sempre cada dilluns tenim la mateixa conversa. Vamos a mandar un mensaje en el idioma del imperio, señor Adrián, de Perú. Esto es un canal de cultura en catalán, que es un idioma que hablamos aquí en un trocito de España que se llama Cataluña, y hacemos un programa de cultura donde entrevistamos a cantantes, que acento más de Valladolid o de Badajoz tengo. I això, i ja està. Que sàpigui la gent que aquest home pues, en algun moment dirà alguna estracanada, però bueno, nosaltres a la problema. nostra. Cap problema, ¿vale? La penya està rebentada. Tota la raó, Àlex. Bueno, te volia preguntar una altra cosa. Doncs, amb el teatre te vas sentir... Devia ser pressió, perquè, clar, una obra al lliure, o sigui, un entorn professional, vull dir que la gent paga l'entrada i tot això, senties molta responsabilitat? Senties allò, el culet petitet, que diríem allò, cada Mira, funció? sí, o sigui, òbviament els primers dies estava cagadíssima. Però arriba un moment en què, o sigui, jo veig com a que si no hagués pagat la gent, jo estaria igual de nerviosa. Al Ja. final ho intentes fer, jo intento sempre fer lo millor de mi. La gent hagi pagat, o sigui una obra al Teatre Lliure No, o bé. sigui una obra a l'escorxador del final de curs de l'aula, saps? Al final intentes fer sempre el millor. I també s'ha de dir que em va sorprendre molt perquè fèiem la mateixa obra 5 dies a la setmana, cada dia, no? Llavors, hi havia moments, o sigui, hi havia dies, depèn, pues, si no venia ningú conegut tampoc, pues, que no estava nerviosa. I això me cagava encara més, perquè pensava, buah, merda, has d'estar nerviosa, no? Però és com que sortia automàticament l'obra, llavors era disfrutar-la i passar-t'ho bé, i òbviament tampoc en un mes no tots els dies estàs superbé i al 100%, i no sé, va ser una experiència molt guai perquè va ser com veure com es fa una obra cada dia i com te sents tu amb la situació i tot. I és veritat que cada dia és diferent, tot i ser la mateixa obra? Sí. Cada dia és T'afecta com diferent. està el públic i com tot Molt. això? Lo del públic és molt fort. O sigui, primer hi ha una cosa de tu personal, que és com tu estàs aquell dia. Has d'intentar estar pues, lo millor possible per fer l'obra i has d'intentar sobretot separar el teu personal amb el teu personatge, però vulguis que no, pots tenir un millor dia, un pitjor dia, pots tenir la regla i te pot estar fent mal la panxa, pots estar trobant-te malament, te poden passar moltes coses a tu. Després, el públic. La química que hi ha amb el públic és que, de veritat, entre les 5 de la companyia i els adults, però amb les 5 ho compartíem molt, hi havia dies en què connectava moltíssim amb la gent, hi havia dies que semblava que el públic estigués pintat, que això és una expressió que ens van ensenyar, que el públic està pintat, perquè dius, no riuen, no respiren, no reaccionen, i és una obra on estàvem explicant coses que ens tocaven molt de prop, no? I clar, t'està explicant una cosa teva i hi ha un munt de gent, a part ara amb la mascareta és super deshumanitzador, no veus la cara de la gent, i dius, uala, si el públic no està receptiu,
buah, és molt més xungo fer l'obra. També te pots equivocar, poden haver fallos petitets... Sempre. Algun en blanc? Te vas quedar algun dia en blanc? Jo és el primer que penso i fa pati, dic, imagina't que no te saps una línia o te quedes allà col·lapsat. Hi va haver un dia que era el penúltim, la penúltima funció. Em vaig posar nerviosa perquè vaig pensar, buah, això s'està acabant, com... Buah. I em vaig deixar, o sigui, era una frase que anaven sincronitzada amb un vídeo i no la vaig dir, però no es va notar. Llavors hi va haver un moment com que vaig sentir silenci i llavors vaig despertar i vaig dir, merda, aquí anava la meva frase, i ja està, però no es va notar i no m'he quedat en blanc, no m'he quedat en Però no blanc. és allò de tornar a sortir, dir-ho i tornar a marxar, no? Vull dir, havia sortit a mi de l'escenari o... No, o sigui, estàvem a l'escenari, hi havia un moment que ens giràvem i dèiem la frase Sí, i llavors ens tornàvem sí, a girar. Llavors jo no me vaig girar, me vaig quedar quieta i vaig dir, sí. bueno, ja està, ja ha passat el moment, ja està. Era una frase supercurta, o sigui, ho vaig notar jo i ja està, no? Però Bueno. això sí que em va passar. Però no, quedar-me en blanc no. El del vídeo va apretar el play i, bueno, pues ja està, no? Claro, I, exacte. Sí, tal qual. i endavant. Ja tira. Molt bé. Una cosa, el fer cançons, el català, no? El fer cançons en català, com sents que és una aposta, o sigui, s'ha de tindre... Tu creus que hi ha mercat? Creus que és una aposta així dura? O sigui, les fas per convicció de llengua o perquè et surt així el teu de dintre les lletres? O quin és el... Perquè també les fas en anglès. Sí. Llavors, algú, en plan abogat del diable, te podria dir, i en castellano, dona? És que... Mira, sincerament, m'encantaria tenir cançons en castellà. Sí. Perquè crec que la veu canvia segons l'idioma en què parles, ¿vale? O sigui, això és una teoria meva. Jo, fent covers de cançons en castellà, m'agrada molt la veu que em surt. Trobo que em surt una veu molt bonica i m'agradaria tenir alguna cançó en castellà. Què passa? He intentat fer cançons en castellà i no en sé, ¿vale? Acceptem derrotes, no sé rimar en castellà, no tinc suficient vocabulari, ho sento. Després, en anglès, doncs sí, en castellà no, i en anglès sí, serà perquè he escoltat molta més música en anglès, suposo. I en català perquè, òbviament, ni que fes cançons en castellà i per molt que faci cançons en anglès, mai me podré expressar com m'expreso amb la llengua catalana, perquè és la meva llengua i ja està. I a part, sí que hi ha una cosa que, de fet, m'agradaria tenir més cançons en català i les pròximes cançons que faci intentaré que siguin en català, perquè hi ha una cosa que és la situació de la nostra llengua que no se pot obviar i s'ha de defensar a muerte. M'és igual si és comercial o no, m'és igual que m'escoltin 4 persones i faci molt poc impacte, però jo cantaré en la meva llengua i això és una cosa que defenso totalment. No sóc la persona més activista del món perquè crec que tampoc és plan d'anar penjant-me banderes, sinó anar fent a poc i que no deixaré mai de fer cançons en català. Perfecte. Mira, la Farràs 420 diu cançons de l'abril en francès. T'has d'animar també o amb llengua d'oc, o amb occità o alguna així també, que queda molt xulo. I, bueno, tirant una mica enrere, me deia la Clàudia, me deia, i tu, Carles, no t'has quedat en blanc mai cap? Sí, una vegada vaig fer gris amb el Zoom Zoom, amb l'Ares Piqué, el Gabriel Solans i molts d'aquests veteranos, fa molts anys, el 2001 o alguna així, me sembla que era. I sí, em va passar una cosa similar a la teva i tenia que dir alguna cosa. Vaig marxar d'escena, per això et deia això abans, vaig sortir d'escena i vaig dir, hòstia, m'he deixat alguna cosa. Vaig tornar a entrar, perquè si no, no podia continuar l'escena, no? Després, quan va sortir l'Ares Piqué, em va fer una cara que... Bueno, en fi, no? L'Ares era la Rizzo, sí. L'Ares... L'Ares feia de Rizzo. Molt bé, ho va fer, molt. Bueno, ens vam passar molt bé. Era un taller del Zoom Zoom i va estar molt guai. I després diu, a veure què diu, Abril Presidenta. De què? Del govern? Del món. Presidenta del món. I el nostre himne serà la cançó de la croqueta, ¿vale? I l'escoltarem cada dia a les 7 del matí, amb uns altaveus així. L'Alexatec diu, és cert, depèn de l'idioma, les cordes funcionen d'una manera o d'una altra segons les relacions neuronals relacionades amb la llengua.
hòstia, això sembla estudi... Locura. Locura, Bueno. És que jo crec que sí, o sigui, a mi la veu em sona diferent. Bueno, mira, la Blau Sal s'està ficant ja radical. Diu, canta en lleidatà o emigra. Totalment d'acord. També cantar en lleidatà és una cosa, És una Sí, cosa també. perquè la gent lleidatana que canta en barceloní no me vull posar en el tema perquè és un melón, però Sí. opino que no ho facis perquè se te note. Vull dir, si tu m'estàs dient totes les lletres amb la A i de sobte me soltes una que és amb la E, Ja. t'hemos pillado. O sigui, para. Canta en lleidatà. La gent que diu no canto en lleidatà perquè no sona bé en lleidatà, no, sisplau. No, sisplau, sona igual de bé que tu t'has acostumat a sentir cançons en barceloní. És que Claro. no, fatal. S'ha de cantar en lleidatà. Sí. Que està molt bé els Manel, no? El que és gràcies o els catarres, però que... Sí. Mira Renaldo i Clara. Precioses les Toma. seves cançons, no? Perfecte. I el garrotín, què? Aquesta essència lleidatana rumbera no l'has provat? Hòstia, has fet una cara així de... No, quina por. És que el garrotín és lo típic que s'improvisa i llavors te diuen Sí. puja a cantar. I jo Sí. això, hòstia, No? buah, ojalà saber-ho fer, però tinc problemes, improvisant. Pues com a bona lleidatana, ja et fiquem des d'aquí els deures, és Vinga, aprendre a fer garrotins. vinga. Perquè, bueno, com a lleidatà, pues mira, t'anava a demanar un garrotín, però bueno, apunta-te'l per ho provaré. la pròxima, eh? Vinga, sí. Què més? L'Spotify, tens una cançó penjada a l'Spotify, no? Sí, Que es diu If I Could. sí. Explica'm, com ha anat l'experiència aquesta de l'Spotify? Com te Doncs, serveix o no, te serveix sí. per tu? Te Sí. tens viewers? O sigui, Quin rendiment li treus? O per què serveix posar... Mira, el germà apareix per allí. Tu creus? En fi. Clar, no vic sola, no. Claro, no. Crec que l'Spotify, o sigui, avui en dia és la manera de promocionar la teva música i tant, o sigui, les plataformes aquestes, diguem, no? I és a lo que aspiro, a poder penjar les cançons allà perquè siguin el més fàcil d'accessibles per tothom, perquè al final és tema de facilitat, no? T'agrada la cançó? On puc sentir-la? Pues a Spotify, pues ja està, ja la tens. I si la veritat és que m'ha anat bastant bé, vaig penjar aquesta cançó perquè és la cançó que cantava a l'obra i llavors doncs la vaig voler gravar i penjar-la perquè així, jo que sé, si algú anava a l'obra i li agradava la cançó, pues jolín, que la pogués escoltar també i així també accedia a un públic que jo des de Lleida, vull dir, la cançó, l'obra l'estava fent a Barcelona, crec que he accedit a un públic que des de Lleida potser no hagués arribat. I m'ha anat bastant bé i tinc o sigui, estic contenta amb les reproduccions que tinc i està bé. És guai. Perquè ho puc veure des d'una aplicació, és molt xulo. Puc veure les sí? playlists on me posen. Ah, que guai. Estic a una playlist per dormir. Ai, que bonic. Sí. Una cosa que has dit al principi, has dit que t'agrada el trap. Sí. Explica, perquè clar, el trap, ara jo m'equivoco, però el trap, clar, toca o té unes temàtiques a nivell de lletres una mica arenas movedizas, no? Sí. Com ho gestiones, això? Lágrimas de sangre té una lletra que diu lo asesoré y lo consulté con la almohada, anduve en el YouTube hasta que entró la madrugada y tras una larga jornada ya no cabía duda, se puede hacer hip hop sin llamar a nadie puta. I estic totalment d'acord amb això. Però se redueix el paràmetre de cantants, perquè vull dir, una gran majoria, o el Sí. trap que es coneix més, Sí. és... Jo a mi m'agraden cançons de traperos masclistes i no estic orgullosa d'això. I aquí hi ha tot el debat de separar l'artista de l'art. Evidentment, no? Jo, si faig trap, que tinc una cançó amb un amic meu, que és així una mica així més trapper, i m'agrada molt, o sigui, tampoc crec que sigui el que millor se me done, però m'agrada fer-ho. Mai faré lletres ni col·laboraré amb gent que faci lletres misògenes, masclistes i aquesta merda de cançons que fan, o sigui, no té res de poètic.
I jo Ja. crec que la música ha de ser art i per tant ha de ser poesia i a mi això que facin el que vulguin. Clar, però això també ens ha passat tota la vida, no? Perquè de l'època dels teus pares, la meva, això, doncs hem escoltat un mogollon de grups que ara te'ls mires amb Clar. retrospectiva i dius, què No, escoltava? total, Perquè jo me'n total. recordo quan va sortir, jo què sé, més d'estil d'aquest, doncs va sortir el Daddy Yankee, Mm. pues bueno, pues Gasolina. sí, el Gasolina, ¿no? Lo que pasó, pasó, Sí. entre tu i jo, Sí, i sí, totes temazos. aquestes coses, no? O fins i tot a formacions més clàssiques, no? O sigui, tu sents Escape i, doncs, bueno, hi ha molt, o Molotov, o molts d'aquests que ballàvem, jo me'n recordo saltar molt, per allí pel Trivial i pel Home, Plàstic i tots aquests jocs, i, i ballar molt aquest tipus de temes i que realment tenen o legalització, no? Pues parle de drogues, parle de... I com no passa res, i tampoc no ens sentíem indoctrinats, perquè a vegades n'hi ha por amb això de que, clar, com que aquestes cançons estan indoctrinant els nens a ser masclistes. Però jo també vaig sentir aquestes cançons de jove i no vaig sentir que tampoc me portessin a prendre drogues o a... O millor és que no me les escoltava suficient, no? No sé si tu com a adolescent ara et sents que te cautiven o que t'arriben, o sigui, que et canvien el caràcter o te diuen cap a un lloc o cap a un altre, el sentir o que amb una cançó diguin o alguna cosa. sí, jo crec que sí que influeix. Jo crec que, òbviament, perquè tu facis una cançó dient, és que no ho sé, la de Kid Keo, jo què sé, me la xupa com un lollipop, vale, òbviament perquè tu diguis això no és culpa teva, vale, que hi hagi gent masclista al món, o sigui, no és com, per Ja. culpa teva que has fet aquesta cançó, hi ha gent... Mm. Però sí que és veritat que quina mena de referents tens tu. Si el teu referent és una persona que tracte malament a les altres persones, tracte malament a les persones amb vagina, Mm. claro, pues al final tu estàs agafant exemple d'aquella persona, o sigui, el problema és que idolatres aquesta Mm. persona i aquesta persona t'està ensenyant uns valors que no és així, que no és així. I jo sentir companys meus quan teníem 13 anys a segon d'ESO Mm. cantant La caliento, soy un radiador, pues pensava, mira, escolta'm, no cal, no cal. Vull dir, podem fer unes altres lletres, perquè se pot, se pot. És que això és que és justícia, no cal. Bueno, abans dels 13 anys podies sentir això i no sabies de què anava l'assumpte. Ara ja... També. eh, Això també és un problema. Creixem massa Ara, ràpid. ara ja la gent ja sap de què va la història. Has nombrat els Bucs de Lleida. Mm. És un projecte en què es colleixen formacions o cantautors o no, músics per donar Sí. un suport tècnic i artístic per desenvolupar el seu projecte. Sí. Com ha succeït amb tu? Pues va ser així amb el Books Lab, que és la proposta aquesta, que ara s'han obert les inscripcions per aquest any. Mm. I és això, també era online, te podies presentar, una mica descripció de tu com a artista i adjuntaves tres àudios MP3 amb cançons teves, i llavors també hi havia un càsting presencial i llavors doncs triaven 3 propostes i aquestes propostes doncs parlen amb tu, són persones superproperes i això doncs parlen amb tu i te diuen mira, què vols fer, què vols treballar, quin de tots els àmbits vols treballar, perquè n'hi ha molts. O sigui, si vols que t'ajudin amb fotografia, amb videoclips, doncs t'ajuden amb això, depèn del teu interès. I se mouen molt, depèn del teu interès i t'ajuden molt. És molt guai. Aquí el Miquel i el Ramon, no? Hem dit, Sí. que els he conegut. L'altre dia també hi ha el concert. I, home, me sembla que és el Ramon, és llicenciat de l'ESCAC, vull dir, amb so, vull dir que tens un tècnic allí d'aquest de l'oïda fina, Són uns grandes. Jo estic... I a part és que sempre m'estan dient, vale, però tu què penses? Però tu això te sembla bé o vols que ho canviem? I a jo tot el que fan m'encanta. I llavors jo me quedo com, sí, és que m'agrada tot, és que què dir-vos, saps? I són ells els que són uns cracs amb la música. Jo faré el que puc. Tenim algun concert a propet després
d'aquest, del Lleida no tenim Sé reprogramat. que n'hi haurà, o sigui, tant de bo poder fer-me aquí la famosa i dir-te sí, aquest dia hi haurà un concert. Però ara mateix no ho sé, el que sí que puc dir és que seguiu-me a l'Instagram perquè allà és on ho penjo tot. Que és aquest... Bueno, també te volia preguntar, el nom d'Instagram teu Sí, és divertit, perquè sí, és abril, maig, juny. sí. Com te va vindre aquest moment d'inspiració amb el nom? Perquè el meu nom abans era Abril.Pinyol, que és el meu Sí, nom, sí. i me vaig avorrir. I llavors volia canviar el nom. I volia... El teu pare que li va semblar això, de que el desterressis Ell sempre me diu, t'has de posar Abril Pinyol perquè si no la gent te buscarà i no te trobarà. Però és que jo crec que ara hi ha més gent que me coneix com Abril Maig Sí, Juny que com Abril Pinyol. sí. Bueno, jo de fet aquesta tarda he buscat coses per a veure que, pues, si tenies videoclips o que tenies coses penjades i ets inexistent amb Abril Pinyol. Vale, O sigui, no ho m'hauria de trobar. greu. Però és curiós. A més, aquesta connotació que és, no, dels mesos com te va vindre? Com vas decidir ficar aquest nom? Perquè volia ser original. I també vaig provar amb el nom d'Abril Cerral, saps? El xiste aquell del... No, ara conta'ns el És un xiste, a veure. xiste. Bueno, això va passar en un programa de tele. És que me'ls he sentit molt tots, clar. A l'Abril Pluges Mil, bueno, en fi, Sí. tot. I això era un programa de tele Mm, que era un mes de l'any. sí. I era com que ve després d'abril, i era maio, saps? I el presentador l'estava ajudant dient, pues abril. I el tio va entendre abrir. Llavors va dir cerrar. Llavors el presentador va dir, no, no, abril. Llavors el concursant va dir, cerral. I llavors el presentador se va riure molt i van haver de posar anuncis perquè el presentador s'estava pixant de riure. Jolín. Bueno, No fa gràcia, és que no fa gràcia, a mi no me'n fa. A mi jo dic, com te dius abril? I algú me diu cerral. I jo me quedo així. I llavors vaig dir, pues no, vull ser original i vaig posar abril, maig, juny. I ho volia Juny. posar tot junt, però ja estava agafat el nom. Ah, Perquè, sí? òbviament, sí. Sí, hi ha una altra noia que canta que també té que és el Clar. que he trobat per YouTube. Sí, sí, sí. Però És que fa molta gent se BBCs, diu abril. Fa BBCs. Fa, Què és bueno, això? bodas, Ah. bautizos y comuniones. Diu, te canto en tu boda, en tu comunión, en lo que sea. Jo no he arribat en aquest punt de la meva vida. No? No t'han contractat mai dir, vine a tocar amb una boda, no? No? No, No? Bueno. no. No crec que algú a la seva boda vulgui sentir cançons de desamor d'una Home, nena de 14 anys. no, home, no. Però que et diguessin, toca'm, jo què sé, ja que toques el violoncel, canta'm el cant dels ocells, toca'm... És molt típic això la profe de cello que tenia un quartet i tocaven a bodes i a comunions i coses així. Pues això, anar a la boda. Mm. El nostre amic Adrián s'està emocionant. Hi ha algú que li ha dit una... Que mon pare treballa a TV3, eh? Ai, què diu? Què diu ara de TV3 i Plataforma Per la Llengua són los Oi, peores. oi, vinga. No, jo no vull És que no banejar sé, la és que gent. no- Jo no vull no, banejar la no. gent, saps? Vull dir que... No li feu cas. No li contesteu. Hi ha gent Jo que està vull... dient, jo vull a l'abril a la meva boda. Sí, veus? És que, claro... Esteu... Quin cover els hi podries fer amb una boda? A veure, la marxa anuncial te la saps o no? El tanananan... Crec que aquest amb cello és No. fàcil. És fàcil. Així amb... Bueno, el cant No, dels no ho sé. ocells. El Bueno, dels ocells, també molt bonic. hi ha els funerals, No, escolta'm, aquí no ens hi posem, eh? No, que això són... que també queda molt bonic. Home, jo vaig anar a un enterro a Barcelona fa poc i doncs això, que va ser me sembla que el cant dels ocells, Sí. i va quedar molt bonic, eh? Clar, El que passa és no. que, clar, no és molt A mi agraït. no m'agradaria. No és molt agraït. Jo vull mira, vols que vinguis a la boda. Escolta'm, contracteu-me. A l'acabar, podeu escriure pel privat a l'Abril Sí. Jo sí, d'Instagram. jo per un mòdic preu i- me demaneu les cançons i jo me les aprenc i les canto. A mi això no me Cap costa problema. res, eh? A veure, dieu-me, sisplau, cançons que us agradaria que sí. toqués l'Abril a la vostra boda.
A O, mi o no en teniu... general, o en general, que Sí, bueno, necessito o en idees, general, ¿vale? sí. A mi no teniu ni encara ni parella ni res com jo, però si tinguéssiu de casar-vos, quina cançó us agradaria que us toqués l'Abril? Venga. Vale? Ara que ens diuen... Diu la mama de la mama. de la mama. Remix. És una cançó de reggaeton. No. Mare meva. Knocking on Heaven's Door. Oh, temazo. Sí, no? A veure... Diuen Knocking on Heaven's, the Door. No? Mm. Molt bé, molt bé. Aquesta hi ha una Perfecte. versió de l'Avril Lavigne que és molt Sí. guai. Ah, no la conec, però quan tingui una decepció amorosa vindràs a tocar al funeral del meu cor. I Oh! Oh! Abril de cantant, no, de Núvia. Jo te conec o no sé qui ets. És que Qui és Aristol així pel 73? nom... Lejos de Mavi. Pues no sé quina cançó és aquesta, me la vaig apuntar, ¿vale? Per Vale, escoltar-la després. vale. Sí, Aristot 73 és que no sé si te conec o no. Amor... Hi ha una persona que només està dient cançons de reggaeton. No. No, no cal. Que no sé cantar reggaeton jo, m'encantaria. Però Home, no... vam veure un... No sé si era reggaeton. El que vau cantar al final al Lleida Jove, què era? Era trap. Era trap, no? Amb el meu amic Roberto. A Carrobi, a Instagram. Ui, s'ha penjat. El què? No. Ah, El doncs que sap... s'ha penjat la imatge aquí, al meu ordinador. Bueno, no va ser Ah, res. bueno. No, continua. Estem... El meu amic Roberto, que també està preparant un àlbum que ha set el seu TDR i el treurà. I jo Molt bé. estic a una cançó, que és la cançó que vam cantar. Mira, tinc una mica d'imatges del Lleida Jove. Tu no ho sents per aquí perquè si no es barrejaria amb el micro, però a casa ho senten, eh? Tenim unes imatges del Lleida Jove que les estem sentint ara. Què té d'especial el ukelele? És com molt màgic, no? És un instrument que aparentment sembla com a molt senzill, no? Però... Oh. A més, és com, té una sonoritat, per exemple, a mi m'agrada, és una de les coses que me va enamorar molt de l'obra aquesta de la importància de ser franc, que és la Paula Amàlia, suposo que saps qui és, una actriu, que han dissolt una formació que a mi m'agradava molt, que era de Mansels, i que tenien moltes cançons d'ukelele, no? I és com a molt divertit o molt... com a molt festiu, no? No sé si tu el... No crec que poguessis fer una balada amb un ukulele, no? O sigui, és com a molt... molt de... Clar, te limita una mica amb l'estil, no? Molt bé, espera, que tornem. Diu que no et senten. Ara, no sé si ara per a mi està el videoclip, lo del videoclip malament. Però bueno, estàvem dient de l'ukelele, no? Que és un instrument molt especial perquè és com a molt festiu, no? És molt divertit. És que no, em sembla que no ens han sentit el que hem dit fins ara, aquest trosset de l'ukelele, però bueno, era per reconstruir una mica la conversa. Doncs molt bé, doncs estava mirant si tenia alguna cosa perquè em vaig fent anotacions. Amb els cantants d'ara, te volia preguntar. Per exemple, què tal la Rosalia? Tu què t'agrada o no t'agrada? Oh, m'encanta.
la fusió aquesta que fa així, no? M'agrada moltíssim. A part és que té una veu preciosa i és una cantant que té formació musical, que dius, ole tu, perquè hi ha un munt de Això cantants sí. que no tenen formació musical i canten por su cara bonita, que no vol dir que no cantin bé, Però és que la Rosalía, a més de tenir una veu preciosa, de cantar bé i de fer temazos, és que ho té tot, ho té tot. M'agrada molt, m'agrada molt. Sí, però bueno, També fa penso aquest... que ha anat una mica massa al reggaeton. És el que t'anava a dir. Que ha fet, o sigui, del... perdó, del Malamente a lo de fa 6 o 8 mesos, hi ha com un... Sembla com a Hannah Montana i Miley Cyrus, no? Que Sí. té com una hipèrbole molt gran, no? En el mig del seu recorregut musical, Sí. però Ha sembla fet que ara coses estigui molt reconstruint. diferents. Sí, Sí. ara sembla que estigui refent el camí, no? Hagi tornat a puesto, no? Però realment sí que és una cantant, pues això, que sobretot per la formació, no? Que és un bon missatge, no? De que Sí. un si vol fer música, pues que se formi, no? Que estudi, igual que ser actor, no? Que és molt... L'altre dia ho parlàvem amb l'Ares Piqué, no? Que és important de que hi hagi un cicle de formació professional de teatre, no? Sí, està Per molt guai. per convertir-ho en algo professional, no? Que no sigui que, ai, mira, no? L'artista, no? Que és com algo bohemi i així. Exacte. A tu t'ho diuen encara quan dius que vols ser actriu? Sí. Ai, nena, he buscat una feina de veritat, eh? Bueno, crec que ara ja s'estan començant a cansar de dir-me-ho. Perquè, clar, vull dir, estan veient que m'està anant bé. Algo estic fent bé. Vull dir, claro, és que al final... O sigui, a mesura que van passant els anys vaig tenint més arguments per dir-los i pues no, pues vull treballar d'això i ja està, i tu t'aguantes. Però Ui, ai, ai, no, però podries fer desviat. això, podries... Uep, la llum. He apagat la Ui! llum. Podries fer això, ara que diuen per aquí, diu... Estan parlant de ja. que si tinc Sí, classe sí. demà. ¿Cómo que no tiene clase de no esto? En la universidad? Una gitana. No sé qui són. L'Àlex No 1444. sé qui és. Qui és l'Àlex 1444? No ho sé. La cosa està en que Yeah. no tinc classe demà perquè estem d'exàmens i no tinc hora, no tinc classe a primera. Ah, vale, vale. Aquesta és l'explicació. Bueno, que estaves fent segon de batxillerat. Sí. Ai, jo el meu segon de batxillerat va ser horrible. Bueno, el meu ho està sent també. Però tu fas aquest d'artístic, que jo vaig Sí. tindre que passar per la desgràcia de fer llatí, Ja, grec i economia, Ja. vaig fer l'humanístic. ja, ja. Però feu assignatures especials de teatre o d'algo Sí, aquest batxillerat? Sí, Hòstia, fem que guai. teatre. A primer fem teatre i... Bueno, a primer fem un musical. Va superguai. Jolín, I l'any passat jo... vam fer Maricel... Bueno, aquest any, perquè va ser a final de Les curs. bales se van... Sí, Maricel a la llotja. És que va ser molt guai. Bueno, Oh. va ser Però molt barco guai. no el teníeu, el barco, Sí no que el va teníem deixar... un barco. Ah, sí? Ens el van deixar d'una Oh. companyia. Ah, sí? Uau. Sí. Hòstia, tu. Molt guai, molt guai, molt guai. Pues no, pues ja m'hauria agradat a mi, a més de fer llatí, haver fet teatre, tu. Jo en aquella època allí fent el Rosa, Rosà i tot el rotllo Sí, aquest. guai. A part fem cultura audiovisual també, que és guai. Ostres, què vol dir cultura audiovisual? Què us ensenyen? Bueno, història de la fotografia una mica, llavors ens fan fer pues, molts treballs, que és guai. Pues fem treballs sobre cine, fem fotos, fem muntatges Ai, de fotos, diferents tipus de fotografia artística... Ens ho passem molt bé, la veritat. A cultura audiovisual, sí. sí? Uau. Ets de Netflix, HBO, Amazon Prime o no veus sèries i pel·lícules? Sí que veig. M'agradaria veure'n més també, però és que Ah. no ho sé, és que penso que no tinc temps i després perdo més temps amb el mòbil que amb el que hauria perdut mirant una sèrie, és que sóc horrible. Sí? Quina és Però- l'última sèrie que has vist? Mira, l'última sèrie que he vist així sencera, Eufòria, que vaig tardar molt a veure-me-la. Ens vam veure amb la Blau. I després ens vam... O sigui, vaig veure Skins. Saps quina sèrie és Skins? Me sona, l'he vist, però no... És una sèrie molt guai britànica, que és, Sí, me sona. és locura. Llavors després vaig veure Eufòria, que és increïble. L'has vist? No, aquesta no. L'has de L'apunto, veure. no? És L'apunto, brutal, vinga. l'actuació és brutal i l'estètica i tot també, i la música, tot. És genial. I me vaig començar How I Met Your Mother també per la Blau. Ah, vale. Aquí pregunta l'Àlex 1444
si has vist la del Juego del Calamar. Sí, la vaig veure tota en un dia, Uau, perquè molt estava bé, així malalta. com a campiona. Són 9 hores de sèrie Sí. i estava malalta. No és tant, vull dir... Sí. Bueno, clar, Eh, podria ser pitjor. I què et sembla? Quin és el teu veredicte després de tot el jaleo? No m'agrada gens com actuen. Actuen molt malament i la trama tampoc és el que més m'ha agradat, però ha tingut molt èxit, en plan... Jo crec que lo de l'actuació, també t'he dit una cosa, ara una contra, és que el doblatge no ajuda molt. Perquè jo crec que l'actuació en coreano l'has de veure amb l'idioma original. Sí, però van... I crec que ajuda molt més a entendre, o sigui, és que el doblatge en castellà sembla com a... A mi és molt difícil pel tipus de com parlen, que parlen molt com a cops, les Sí. expressions, que en castellà costa de doblar. També t'he de dir que van posar una part en versió original perquè jo vaig dir, no Sí. pot ser que sigui tan dolent. I van posar una part en versió original amb subtítols i no millorava molt, No? Vale, doncs llavors ja no dic res. però bueno. També és que és molt curiós perquè a diferents llocs actuen de manera diferent. Claro. Llavors són diferents tipus d'actuar. Però tu al pati no has fet allò que diuen que els nens s'han ficat a jugar al 1, 2, 3 pica paret i després se pegaven a hòsties o cosa així, no? No, no, yo no he fet Vale, això. vale. Ahora que diu, no, tenemos que prohibir el juego del calamar porque los niños juegan al juego del calamar Ai, que en el pesats la patio. gent amb Sí, prohibir no? Ai, coses. sí, no? Els encanta prohibir. Per què no Sí. prohibeixen de que no surtin ells de casa, no? No sé, Claro, o no ai, para... Déu meu. No. No, o sigui, a veure, és veritat que també un nen de 6 anys no té per què veure aquesta sèrie, Home, ja, però llavors que estiguin allà els seus pares... no? Pares. Clar, la pregunta és, on estan els pares mentre estan que aquest nen veia 9 hores de sèrie, Exacte, no? sí. Aquí amb la petita reflexió. Alguna sèrie més que hagis vist? Ets de manga? T'agraden els mangues, per Sí. exemple? També. Quin Sí, manga m'agrada t'agrada? molt, també. A veure, el meu anime preferit de la vida és Inuyasha. L'han fet o sigui, a Super 3, l'han fet tota Sí. la vida. El Detectiu Conan també. Soc Mm. clàssica, m'encanten. I me n'he vist altres. Sword Art Online, m'ha agradat. Mm. One Piece vaig començar a llegir-me el manga, però és que n'hi ha molts i m'he quedat per allà perduda. Uau. Pues molt bé. Pues no sé si vols afegir alguna més tu, tens alguna d'explicar alguna cosa. Podríem parlar, perquè tens de molt ben parlar, o sigui, es nota el nivell cultural i tot, i que tens així de Gràcies. conversació àgil i divertida. Però bueno, no sé Que si bé. tu has d'anar a dormir, no sé, és que clar, jo ara enganxo aquí i hem començat a parlar d'altres coses i jo de sèries, bueno, podríem parlar i de pel·lícules in eternum, no? Quina va ser l'última pel·lícula que vas anar al cine? S'ha d'anar al cine, la gent? S'ha d'anar al cine perquè està molt bé el Netflix, però, gent, s'ha d'anar al cine, per Déu. A mi m'encanta anar al cine molt. I anar al teatre, Anar al teatre, sisplau, aneu al teatre, també, sisplau, que ens perquè, quedarem sense feina. claro, no, a part d'això, que a mi també passa quan jo treballo a la tele, que la gent me diu, jo no miro la tele, dic, seràs desgraciat, mira la tele, home, que si no, no Clar, treballem, Sí. no? Però s'ha Sí. de... Ah, mira, l'Àlex 1444 diu, i Bola de Drac, què? No has vist Bola de Drac? Bola de drac molt poc, Ah, molt poc, ai, Déu meu. perquè no m'ha cridat l'atenció mai especialment. Però jo entenc que després se fa farragós, però la primera època, la de quan és el Goku petit, És que a mi, jo he dit que m'agraden els animes quan hi ha una mica d'història d'amor pel mig, i allà no hi ha molta història d'amor, llavors m'avorreix. a llavors t'agradarà el Ranma partit També un me mig. l'han recomanat, no me l'he vist, però... Sé quina I és. Titan, la tinc que Titan, també t'hi diuen Titan. No has vist la de Titan? Sí, la pel·li de Titan. Tu l'has vist? Sí, Oh, molt bé també. que forta, No, és que ho vaig passar, és que em vaig quedar o sigui, vaig estar les meves 2 hores després de sortir del cine amb estat de xoc. M'ha impactat tant aquesta pel·li que he fet un treball sobre aquesta pel·li. Ah, sí? Sí, 5 pàgines de treball. És que... Mira, l'Alfarràs 420 diu que no pots dir que t'agraden els animes si no has vist Bola de Drac. Bueno, he vist suficient Bola de Drac com per Tot s'ha de dir, decidir diu. si
No, crec que Bola de Drac està massa mitificat. No, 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 no. Què he dit? No, Oh, no. no, està bé, no, està bé. No, bueno, per nosaltres és que, promès per la imaginació, el Bola de Drac va ser el Home. primer i va ser tot un aconteixement. En una època, mira, t'explico, una època en què no hi havia merchandising ni hi havia totes les coses que hi ha ara, Mm. eh, feien fotocòpies dels dibuixos i els pintàvem, perquè no es venia res de Bola de Drac. O sigui, era una locura el que es feia del Bola de Drac i realment va ser, bueno, i el Doctor Slump primer Doctor Slump També, i després l'Arare i després el Bola de Drac, no? I realment va ser no sé, un despertar per tots perquè va ser un canvi i va ser la primera aposta, la primera televisió de tota Espanya que va fer un anime Cert. i en català, no? I bueno, ja després hi ha el típic de lo dels insults del Vegeta, no? Que, clar, el Bola de Drac original diuen paraules malsonants en japonès. Llavors, clar, al fer la traducció al català, per lo de la normalització lingüística, no volien ficar paraules malsonants. Llavors, els dobladors se van inventar paraules que oficialment no fossin malsonants, però que transmetissin, no? El d'això. Llavors, tenim les frases com aquella del chicharelo o vés-te a prendre un got de llet ben calentona, no? Que moltes coses que deia el Vegeta i quedava bé, però era graciós perquè era, no, el superguerrer allí i deien coses així. No sabia això. Sí, fica't a YouTube i fiques frases Vegeta i veuràs un resum de tots els insults de Bola de Drac sense insultar. Només d'això. I bueno, mos hem quedat a mig de lo del cine. Quina és l'última pel·lícula que has anat a veure al cine? L'última pel·lícula que vaig anar a veure és una que es diu Petite Maman, que és francesa. És curteta, dura 1 hora i un quart o així, molt poc, però és una història preciosa, la recomano moltíssim. La feien al Funàtic. Això t'anava a dir, perquè el Funàtic serà. Bueno, jo la vaig anar a veure a Barcelona, Vale. perquè estava allà encara. Però sé que al Funàtic la fan, o la Pues, feien. bueno, podeu consultar. És preciosa, és que és molt bonica, la història és molt guai. I el teatre, quina és l'última cosa que has vist de teatre? L'última obra la vaig anar a veure fa no res, aquest dissabte, a Sí. l'Escorxador, la història d'un senglar, Sí, o alguna cosa de Ricard, que la Sí. feia el Joan Carreras, el que va actuar amb mi, i vam anar a les 5, de fet vam venir aquí a Lleida, les de Barcelona, i vam anar totes a veure'l, sí? perquè és una Uau. obra boníssima. Si la podeu veure també, aneu-la a veure, és un monòleg, ho fa el sol, i parla sobre una obra de Shakespeare. I és com una adaptació, està molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. És molt La guai. vam recomanar des d'aquí, però bueno, jo el dissabte vam estar, que no ho he explicat al principi, que ho volia explicar, vaig estar a Barcelona, que vaig anar a gravar, vam emetre en directe des del Parlar per Parlar un concert del Boraz con Z, que és un cantant de Barcelona que va vindre a actuar a l'Antares i va ser brutal el concert. I doncs ell tenia un concert programat pel dissabte, però li van cancel·lar. Però com el concert tenia un munt de col·laboradors, o sigui, el concert era que cada cançó la feia amb un altre cantant convidat i tothom s'havia canviat les festes i tot això, doncs va fer, el final del concert el va fer a casa d'un amic i el concert es deia En el sofà. I doncs vam fer un concert al menjador de casa d'un noi, que amb unes vistes molt bé a Barcelona, i van treure tots els mobles, van ficar el sofà al mig i tothom al voltant i va fer el concert acústic. I el vam retransmetre per internet i el podeu veure al canal de Parlar per Parlar i al de YouTube també, si el voleu recuperar. I és un tio superguai, busqueu-lo. Boraz con Z. Molt xulo. Que guai, això. I bueno, pues fins aquí aquest... bueno, no hem tocat! Ai, Déu meu. Que tens veïns? No, no? Vius en una casa... No, però Com ho tenim? els pares estan dormint? Sí. Ai, haurem de quedar un altre dia perquè no ens... Jo encantada, m'ho he passat molt bé. Sí? Doncs ja repetirem un altre dia, que estigui també la Clàudia, i ens toques una mica de concertillo, o fem un d'aquests en directe, fem un concertillo a casa teva i el retransmetim o el que sigui. És que me va encantar lo del dissabte de fer la transmissió del concert del Boraz.
Que toqui, que toqui. T'estan demanant que No, toquis, no, és que me mataran, no. que És toqui la que és croqueta. molt tard. I sense instrument, així una capella o què? No. Algo, no? Bueno, el pròxim dia, vale. El pròxim dia, així Vale, deixem sí, el així hype. El pròxim deixem dia el toco hype. 3, Vale. perquè toco la d'avui, una altra i una altra de més, i ja està. Aristòtil 73 vol música, diu. No sé qui és, però... Pues està xiu-xiuejant la Diu, sí, ja... croqueta. Sí, un ASMR. És que és molt tard. A Sí, no? Spotify podeu trobar la meva cançó i us la podeu posar per anar a Això, dormir, que sembla que a la gent li pum, agrada per anar a dormir. Ho que se la sento. fique, que està en una llista Està en una d'anar a playlist dormir. de per anar a De, dormir. per anar a dormir. Impressionant. Bueno, doncs moltes gràcies, Abril. A tu Records als i a pares vosaltres. Vale, els ho eh? diré, els ho diré. I a tota la família. I res, esperem trobar-nos aviat. Sí, Aneu tant. al teatre. A tots els que heu participat avui del xat, moltes gràcies. Doneu-li a seguir al canal. Vull dir, no insisteixo molt en això. Estem a punt d'arribar a l'afiliat i ja podrem fer moltes més coses d'interacció. Doneu-li a seguir, sobretot, al canal per fer molts seguidors i fer més gran aquest. Diu, grande, Abril. És la faraona de Lleida. Sí. Grande. I bueno, pues despedim aquí. Moltes gràcies, Abril. Tenim pendent les cançons, el garrotín. Perfecte. Vinga, va. El garrotín. Per la pròxima me preparo un garrotín. Va, Vale. això sí que... Tens si coneixes com s'hi diu, els Lauceta Folk, a la Núria i el Joan Baró, Em sona molt el nom. fan música celta, bueno, així com música tradicional catalana. Tenen un canal de Twitch molt guai, que tenen més de 100.000 seguidors, els dijous a les 6 de la tarda, i això, i que fan garrotins en directe i la gent els escriu les lletres i ells canten al Buah, és que moment. veus, això és molt fort. Jo això no... No t'hi veus, Això no? és tenir un talent que no el tenim. Home, és pràctica, home, dona. Sí, sí. Espera, que estic mirant a veure si tenim algun canal en què poder fer un raid. Saps el que és un raid? És No. quan acabes, tens molta audiència, no? Ara estem aguantant 12 persones, ens estan veient en aquest moment. Sí, Déu-n'hi-do. Per no desperdiciar aquests 12, el que es fa és enviar que quan jo tanqui els apareixerà de cop un altre canal. ¿Vale? I entonces ara vaig a intentar fer... anem a mirar un canal, no sé. Tamayo... Si hi ha algú que estigui encara a aquesta hora. Algú de música, no? O... Tu no segueixes ningú, no? De Monster Cat. Ara aquest. Per aquí Twitch no. Bueno, doncs pues, he escollit aquest. Ojo, aquí aquesta setmana serà a les 11 del matí l'stream de dijous. Diuen. Ah, està el germà del Joan, Itzacus. Aquesta setmana a les 11 del matí l'stream de dijous. Ah, molt bé, moltes gràcies, Isaac. També el conec, l'Isaac. Salut. Hòstia, que guai. Pues sí, dels Laudeta. Gràcies per la informació. I... Qui és? És que no sé qui és. Itzacus. Estic segur que... No, l'Aristot 73. És que segur que és algú que conec i ara mateix Sí. amb el nom aquest... Abril no em poso t'estimo. noms Home, normals. pues... No, clar, és que això és una cosa molt forta de dir. Jo ja ho he dit. Hola, Isaac. Que guai. Vam fer una entrevista aquí amb els Lauseta, vam estar un dilluns també. Pues no sé, he escollit aquest canal pel pròxim dilluns ja m'ho miraré a veure qui hi ha. I no sé, a mi us envio, als que esteu veient el canal, us envio una cosa horrible, però allí va, ¿vale? Pues res, ens veiem el pròxim dia. Moltes gràcies una altra vegada, Abril, i A tu. us deixo amb la cançoneta de sempre del Parlar per Parlar, que és que estic enamorat d'aquest musical. I m'encanta ficar-ho de final. D'acord? Petons i adeu-siau.
by now.